També amb aquesta xerrada de la fresca d'enguany, que aquí és conferenciant, jo us dirà que això de xerrades tampoc no és, massa correcte, però ja fa 8 anys que ho veiem, si n'hem dit, amb un conferenciant que us ve a xerrar sobre la correcció del català, com deixar bé el català, us m'ho diu, o reiample, com li vulgui dir, i com hem d'evitar el castellanisme. Va? I arribareu, i en sap molt de castellanismes, de paraules, i prest arribarà una conclusió, és que aquí xerrant un català bastant més correcte que seria el principat de català. Doncs, però que ell en sap molt, ens posarà molt d'exemple, supos, i després obrirà un torn de preguntes o de qüestions, perquè no poseu plantejar més dubtes, perquè aprofiteu-lo, perquè us obrirà molt de dubtes de cas, si és correcte, no és correcte, i coses que us han dit que no eren correctes, però que són correctes, amb arreglar un pla de menor. Ha fet un llibre molt interessant, en xerrarà de llibre, si m'ho permeteu. Té un compte de Twitter molt actiu, molt dinàmic, xerra totes aquestes coses que explicarà aquí, molt recomanable, i per això l'hem convidat, perquè us mostri com es xerra millor els arreia en pla, els català, els menorquí, i que n'hem fet un poc més. Doncs, us posem, Maria. Molt bé, doncs gràcies, Lluïssa. Sí, bé, una mica fondo, però bé, passa res. Doncs gràcies, Pere, d'aquesta presentació. Veiem, jo vaig ser professor durant 43 anys, i me vaig començar en primària, vaig tindre alumnes com la Neus, que la tenim aquí, no? Que va ser una gran sorpresa saber que ell un dia aquí a Ferreria, no? Després de 10 anys de fer de mestre de primària, vaig passar a secundària, primer a Tarragona, després a Riudoms, que és una vila que hi ha al costat de Montbrió, que és la vila unitària de Déu. Tot això és el Baix Camp, el Baix Camp de Tarragona, que és la comarca de Reu. I fins a un total, sembla que són de 43 anys, a l'ensenyament. I finalment, l'any 18, em vaig retirar de l'ensenyament i aleshores vaig dir què puc fer una mica per la llengua catalana a la qual he dedicat, perquè sempre al principi feia classes de llengua catalana. Bé, a primària feia altres coses, feia francès, feia matemàtica, feia altres coses, no? Però ja a l'ensenyament mitjà, com que jo havia fet filologia catalana, a l'ensenyament mitjà sempre vaig fer, doncs, llengua catalana. Alguna cosa d'astronomia, perquè a mi m'agrada l'astronomia, a vegades no podíem fer una optativa d'astronomia i així, però penseu-me. Bé, havia d'haver dit dispenseu-me. Però bé, m'ha sortit el dispenseu-me que diuen allà al Principat. Però ja explicaré que la forma correcta és dispenseu-me. Eh? Això és aquestes coses que em dic que diríem, no? I aleshores, quan em vaig retirar, doncs vaig dir: com podem continuar treballant per la llengua catalana? Per evitar que la llengua catalana desaparegui, no? Que és el problema que tenim, que la llengua catalana, doncs, pot sempre indicar que de mica en mica va desapareixent, no? Aleshores, vaig pensar aquestes coses. La primera és que, sense un estat al darrere, una llengua no pot sobreviure. El català, l'únic estat al darrere que té és Andorra, que és un estat molt petit i que fins fa 4 dies tampoc feia gaires esforços a favor de la llengua catalana. Anaves a Andorra en una botiga i no te tenia en català. Ara sembla que ho volen canviar, els andorrans, no? O bé,
Però, sigui com sigui, Andorra és un dels països catalans el més petit de tots, és independent, però és el més petit de tots, i per tant, poca cosa podem confiar d'Andorra. Aleshores, dic, perquè sobrevisqui la llengua catalana, hem de tenir un estat català. Potser no cal que sigui de tots els països catalans, però si més no vol tenir simpat, hi hauria d'haver un estat català. Però, un escalet és el que ho era. Què fan això? No? Però, mentre això no arribi, el que hem de fer és mirar d'aguantar el català fins que arribi aquest dia. O mirar de sostenir-lo, de mirar que no desaparegui. No? Perquè que no ens passi com... Bé, també he de dir que una llengua desaparegui costa moltíssim. De fet, pràcticament no desapareixen les llengües. Mireu, per exemple, el llatí. El llatí encara existeix, s'estudia, hi ha gent que el sap parlar, però és una llengua residualitzada, que vol dir que el llatí has de trobar un altre llatí que en parli, no pots anar a... No es parla en cap país, sí, la ciutat del Vaticà, però ha de ser un capellà que en sàpiga. Vull dir que jo m'imagino que a les botigues que hi ha allà, a la plaça Sant Pere, no pots anar a comprar llatí que t'atengui el llatí. Per tant, el llatí és una llengua complicada. Per tant, el català tampoc desapareixerà així com així, però es pot residualitzar. I dius, això pot passar, el llatí ja ho sabem, s'ha visualitzat, però pot passar. Home, tenim l'exemple de l'irlandès. Irlanda es van haver d'esforçar tant i van haver de treballar tantíssims anys per aconseguir la independència del... Se sent bé? Van haver de treballar tant per aconseguir la independència del seu país que quan la van aconseguir, aproximadament van trigar un segle a aconseguir-la. Des de quan van començar els primers moviments a favor de la independència d'Irlanda fins que van aconseguir l'estat irlandès actual, que tampoc és tot el territori, perquè sabeu que Irlanda del Nord encara forma part de la Gran Bretanya, no? Però bé, van aconseguir un estat irlandès fins al dia que l'ONU va reconèixer Irlanda com a estat que formés part de l'ONU, van trigar un segle aproximadament, no? Aleshores, van dedicar tantíssima energia a aconseguir la independència que de la llengua no se'n van preocupar gaire. De fet, aquí hi ha un segon factor, i és que ells lligaven la seva identitat irlandesa no a la llengua, sinó al fet religiós, al fet que ells eren catòlics i els ocupants anglesos eren anglicans. I aleshores, com que van indicar la seva identitat a la religió i no pas a la llengua es va anar residualitzant i ara la llengua irlandesa és del tot residualitzada. Em sembla que vaig fer un número de cara a aquell llibre que va fer el Dulce Poiné, que es diu el Manifest Poiné explicat, argumentat. I em va tocar fer la part que parlem d'això. I em sembla que els números, vaig haver d'investigar els números, els nombres, millor dit, i els nombres són que només un de cada 20 irlandesos sap portar una conversa en irlandès. Un de cada 20. I que el parli habitualment té a ser un de cada 100. De fet, l'irlandès només se parla en unes petites viles que hi ha a la zona occidental més pobra d'Irlanda. Si anau a Dublín, allà tot és anglès. De fet, hi ha gent que van a Irlanda a aprendre anglès. No van a Irlanda a aprendre la llengua irlandesa. La llengua irlandesa és del tot residual. I no cal posar l'exemple del llatí. Podem tenir una llengua d'estat que, a més a més, és una llengua oficial de la Unió Europea, però que és del tot residualitzada.
Tots els nens estudien irlandès a l'escola, però l'estudien com quan els que són més grans estudiaven llatí. I tenim unes idees de llatí, rosa, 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 i sabem alguna cosa, però mira. I llavors tots els irlandesos saben alguna cosa d'irlandès, però és una llengua del tot residualitzada. Per tant, no m'agradaria a mi que el català al segle XXII o XXIII finalment acabés com una llengua residualitzada. Ja sabem que no el veurem desaparèixer, però sí que tampoc nosaltres el veurem residualitzar mai, per llei de vida, perquè nosaltres desapareixerem. Però no m'agradaria que els meus nets vegessin el català residualitzat. A mi no m'agradaria, no? I no m'agradaria que ens passés com els irlandesos, no? Aleshores, ajuntant aquests factors, per una banda, que sense un estat al darrere, una llengua no es pot sostenir, finalment es residualitza. I, a més, jo estic convençut que sí que tindrem un estat català, però ho tindrem fins a saber quan. Jo no sé si volia un estat català. Per tant, llavors em vaig dir, què pots fer? Doncs el que puc fer és mirar d'ajudar a salvar el català, i això és el que també us demano a vosaltres, a vosaltres. Jo dic vosaltres i naltros, perquè ho dieu aquí, i perquè al Camp de Tarragona també ho diem. Ja sé que la forma estàndard és nosaltres i vosaltres. Per tant, us demano a vosaltres que també ajudeu, perquè una persona sola no pot fer res, i per això faig aquestes conferències i treballo a Twitter, etc etc, precisament per mirar d'aconseguir, d'aguantar el català fins al dia que arribava a tindre un estat que pugui protegir la llengua català. D'acord? I llavors va ser per això que vaig ajudar a fundar, per una banda, el grup Koiné. El grup Koiné té com a finalitat, doncs, que la llengua catalana sigui la llengua oficial del futur estat català. Perquè, clar, jo, algun dia, sento unes declaracions d'alguns polítics, més concretament d'un polític, que comença amb Oriol i acaba amb Junqueras, que diu, el jornalista li diu, i en la Catalunya independent, què passarà amb la llengua? Què farem? Quins canvis hi haurà? La resposta d'aquest senyor, cap ni un. No tocarem res. No tocarem res. Ho deixarem tot com ho tenim. És a dir, tu vols un estat català i no tocaràs res. Deixaràs la llengua tal com la tenim, anant-se morint de mica en mica. Doncs es veu que segons aquest senyor, si no s'ha de fer res, vol dir això, deixar-la anar morint de mica en mica, anar residualitzant de mica en mica. De fet, és el que feien els irlandesos mentre avançaven cap a la independència i finalment la van aconseguir, però de mica en mica la llengua s'anava residualitzant, fins arribar a la situació actual que ja us he descrit, en què la llengua irlandesa és del tot residualitzada, no? I llavors vaig dir, escolta, aquí hem de fer alguna cosa. I llavors vaig estar de sort que vaig trobar una bona gent amb la qual vam fundar el grup Koiné, 14 persones, que vam fer el manifest Koiné, en què dèiem, això no pot ser, en la Catalunya independent, la llengua oficial del país ha de ser el català, no? I a més d'això, i després van rebre un munt de crítiques, etcètera, etcètera, i per això vam fer aquest llibre, el manifest Koiné argumentat, en què vam argumentar en contra d'aquestes crítiques que es van fer al manifest Koiné. No? Hi ha el manifest en aquest llibre, però a més hi ha totes les rèpliques a les crítiques que ens van fer, perquè es contra això de demanar que el català sigui la llengua oficial del país com és arreu del món, perquè arreu del món la llengua del país és la llengua oficial, era una cosa dolcíssima, no? Perquè, esclar, ens han volgut fer creure
tota una sèrie de coses i alguna gent aquestes coses se les ha cregudes. Com, per exemple, que hi ha dues llengües. A Catalunya o a Menorca hi ha dues llengües, el català i el castellà. I alguna gent s'ho ha cregut, això. I això és evident que és fals. A Menorca i al Principat de Catalunya no hi ha dues llengües. Hi ha només una llengua, que és el català. I el castellà s'hi parla perquè és la llengua de l'estat imposada. Bé, sí, hi ha la Vall d'Aran, però la Vall d'Aran és com una mena de fitxit de Catalunya. És una comarca occitana que per unes raons històriques que ara no ve el cas d'explicar, i jo tampoc l'explicaria prou bé, doncs la van enganxar al Principat. No? Però és una comarca occitana. Si mai heu anat a la Vall d'Aran, és a l'altra banda del Pirineu. L'únic que la van enganxar a Catalunya. No? Per tant, a Catalunya només n'hi ha una de llengua. I a Menorca també, i a Mallorca també. I a Catalunya Nord també, llevant de la comarca de la Fenolleda, que és com una mena de Vall d'Aran de la Catalunya Nord. Perquè què és la Catalunya Nord? El tros de Catalunya que Felip IV va regalar als francesos. Va dir, francesos, que ajudeu els catalans a la Guerra dels Segadors, us donaré un tros de Catalunya si no els ajudeu més. El francesos va dir, ah, doncs sí. I llavors els francesos ja no es van ajudar més a la Guerra dels Segadors, la Guerra dels Segadors se va perdre, ho va arrestar així com una mena d'empat, però els francesos van prendre un tros de Catalunya, això és Catalunya Nord, no? I aleshores els francesos, el que fan sempre, que divideixen França en departaments, van dir, bé, aquest tros de Catalunya que hem agafat serà el departament dels Pirineus Orientals. I en aquest departament hi van afegir una comarca occitana, que es diu la Fenolleda. La Fenolleda parla de l'occità, la seva llengua natural és l'occità. Llavors, la Fenolleda no és ben bé Catalunya, no? És com la Vall d'Aran, una comarca fugida. O les comarques de parla castellana del País Valencià. Les comarques de parla castellana del País Valencià, per mi, no són països catalans pròpiament dit, encara per molt valencianes que siguin, no? Per tant, els països catalans sencers, sols hi ha una llengua, només hi ha una llengua, que és el català. I els han volgut fer que n'hi ha dues, el català i el castellà. No, el castellà és la llengua que imposa l'Estat, no és aquesta llengua d'aquí. Tot això és el que vam posar sobre la taula en el manifest cuiner. Ah, alguna gent se va esgarrifar, però com podem dir això? Oh, perquè és allò que diu aquesta dita, no sé si la dieu aquí, aquesta dita. Qui diu les veritats perd les amistats, segons com, segons quines coses dius, mentre diguis a tot que sí, doncs llavors som molt amics, però el dia que dius, ei, escolta, aquí no em diguis de dir que el castellà és una llengua de Menorca, perquè a Menorca la llengua és el català. Va, però llavors, si dius això, doncs algú ho ven. Escolta'm, a vegades convé de dir les veritats, no? I una altra cosa que diem al manifest cuiner, dispensar-me, és una cosa que també us voldria demanar, i és que el català l'hem de fer necessari. I la manera de fer necessari el català és que el parlam el parlem sempre. Els que el parlam, el parlem sempre. I sempre vol dir sempre. Tant se val qui tinguem davant. Que el del davant no el parla, doncs tant se val. Nosaltres parlam en català. Això és una idea bàsica, perquè ens han inculcat, ens han fet creure, de la mateixa manera que ens han fet creure que tenim dues llengües, que és fals, també ens han fet creure que és de mala educació no canviar de llengua. I això no és veritat. El que és de mala educació és canviar de llengua. Perquè aquella persona que normalment és vingut de fora, perquè si no parla la llengua del país és que és vingut de fora, perquè la gent del país parla la llengua del país, no? Doncs si no parles la llengua del país, doncs, home, doncs, com més gent que parli la llengua del país, més aviat l'aprendràs. Més aviat t'integraràs. És una manera com de dir-li, no, tu no ets d'aquí. Tu no ets d'aquí i, per tant, et parla en castellà. Doncs no, hem de parlar amb tothom. Encara que en alguns casos hagin de parlar una mica, assenyalar les coses i tot això. Jo
fa potser 40 anys que no parlo amb ningú en castellà si no és en un cas d'una emergència molt gravíssima, no? Parlo a tothom en català, sempre, tant si m'entén com si no m'entén. I la cosa, i si no m'entén, doncs faig de manera que m'entengui, no? Però hi ha gent que tenen molt posat entre cella i cella, tenen molt posat entre cella i cella que, doncs, els catalans hem de canviar de llengua i hi ha que canviar amb una rapidesa que fa esgarrifar. Mira, l'altre dia em va passar, això em va passar després ahir a Reus. El dia abans de venir cap a Menorca, vaig anar a una botiga de Reus, Reus és la capital de la meva comarca, ja ho he dit, i al meu davant hi havia una senyora. I aquella senyora, que jo m'esperava i ja tenien aquella senyora. I aquella senyora, a la venedora, li parlava en castellà. I després no sé què va dir aquella senyora, que jo vaig veure que aquella senyora era perfectament catalanoparlant, que parlava català nadiu, era catalanoparlant 100%, però parlava en castellà a la venedora. Després la van atendre, la van despatxar, se'n va anar, molt bé. Llavors em toca a mi, parlo amb la venedora. Com li parlo? En català, jo parlo a tothom en català. Com va respondre la venedora? En català, a perfecte català nadiu. No hi hem de dir amb accent castellà, no, no, perfecte català nadiu. Llavors, aquella senyora en què pensava? Què li va veure a mi posar la cara, aquella venedora? No? Per què li va parlar en castellà? És que hi ha coses que, com que costen d'entendre, no? I en acabat hi ha aquells que, si la venedora hagués estat de pell negra, n'hi ha que fan això. Quan veuen algú que pels trets físics, doncs, home, ja s'endevina que no és autòcton, que no és d'aquí, doncs ja li parlen en castellà. No, això és pur racisme. Ja ho al cap, fer això és pur racisme. És a dir, com ets negre, parlo en castellà. I això no s'hauria de fer mai. Clar, llavors te trobes, jo vaig tenir un parell d'alumnes, els idioms, que son pare és cubà. I son pare és de pell negra, és un senyor cubà que es va casar amb una rinyomenca i van tenir dos fills i venien a l'institut. I aquests nens, de quan eren petits, que sempre han parlat en català, perquè els avis, els pares de sa mare parlen en català, sa mare parla en català, els oncles parlen en català, tothom el seu fill ja parla en català. L'únic que devia parlar en castellà devia ser son pare, que era cubà, no? Clar, aquells nens, que són d'una pell tirant a negra, no. Van per Reus, que no els coneix ningú, que a Riudoms no, perquè a Riudoms ja tothom no els coneix, per tant, els nens parlen català, però van a Reus i els parlen en castellà. Llavors, això els indigna, no? I l'altre dia m'ho deia una senyora d'una esnaboda, o una altra senyora també d'unes netes adoptades, no? També de pell negra, que adoptades de nadons, no? Que deia, estan avorrides. En un cas les meves nadons, en un altre cas les meves netes, estan fastiguejades, avorrides, incorrecte, que tu, el que passa que costa molt, de pintar els castellanismes, jo a vegades també em dic, estan empodegades d'haver de... El verb avorrir és correcte, però avorrir és... Parèntesis sobre el verb avorrir, perquè si no, que no ens en recordarem. Avorrir és un verb transitiu. Sempre és algú que avorreix un altre. Allò, la lloca, aquí també en dieu lloca, no? La lloca avorreix els polls, no? És la lloca que avorreix els polls. Vol dir que no em vol saber res. Dit així, és del tot correcte el verb avorreix. Ara, jo m'avorreixo, però te pots avorrir a tu mateix. És a dir, jo soc una lloca i m'avorreixo a mi mateix. Això no té trellat. És a dir, quan un diu m'avorreixo, això és castellà. D'acord? És a dir, que és, no sé, m'enutjo, m'empodego, hi ha altres verbs per poder dir. Passa que costa molt de no dir castellanismes, ja ho diré, però hi hem d'anar treballant. Després en parlaré d'això, no? Aleshores, doncs això, que aquests nens que tota la vida han parlat en català perquè són adoptats i que, com que els veuen la pell negra, els parlen en castellà, estan enutjats d'aquesta situació. I, per tant, això no s'ha de fer mai. I hem acabat, hi ha l'altre cas de gent, perquè el món també hi ha de gent conscient,
Perquè a vegades pensem que tothom és inconscient, però hi ha aquell senyor que ve del Perú, posem per cas, o de Colòmbia, i és una persona conscient, arriba a Menorca i diu, quina és la llengua de Menorca? És el català, doncs jo aprendré català. I va i estudia català. I aquella persona estudia català i és que quan sempre a tothom, això li passa a tothom, quan estudiem una llengua que no és la nostra, doncs no la parlem bé el primer dia i la parlem imperfectament. No? O hi ha algú que es posi a estudiar una llengua i l'endemà ja la parli perfectament. Això és impossible. No? Per tant, aquella persona, si és colombià, parla en català, o les primeres coses que diu, amb accent de Colòmbia. No? Si és doncs, de l'Àfrica subsahariana, doncs parla en català amb accent de la llengua corresponent d'origen. Si és d'Ucraïna, doncs parla amb accent ucraïnès. No? Clar, llavors, hi ha alguna gent que com que li detecten, i a vegades hi ha també els trets, si és l'Àfrica, si és de pell negra, és allò que dèiem abans, no? Però el meu és de pell blanca, no? Però li detecten algunes imperfeccions en la llengua, l'accent de la seva llengua d'origen, i patapam, ja li canvien el castellà. Perquè diu, no t'esforcis, no facis res, jo en sé molt i ja et parlo en castellà. Perquè és que alguns d'això els fa sentir com de dir, no, jo en sé de castellà. Per tant, tu no pateixis, ja et parlo en castellà. I llavors, aquesta gent que són conscients i estudien la llengua del país, també estan empoderats doncs, d'això, que la gent no poden practicar mai la llengua del país. Perquè van a comprar el pa, diuen, una barra de mig, posem per cas. Ah, com la quiere, no sé què. Hi ha la venedora, això és un exemple, jo no dic que ho faci la venedora de pa d'aquí, de Ferreries, però és un exemple imaginari, no? Com la quiere? Mire, son és un euro i cinco cèntimos. Pues, escolta'm, si jo t'he dit una barra de mig, per què tu em surts ara em canvies i em tires la conversa al castellà? Si jo et parlo en català és perquè vull practicar el català? Ah, és que t'he notat un accent foraster. Home, sí, clar. Com no m'has de notar un accent foraster si jo començo a aprendre català? O voltar-se allò que deia abans, que el primer dia ja parli perfecte. Això és impossible, no? Doncs totes aquestes coses són les que fem del grup, el grup Koiné, bàsicament. Això és el món Koiné. Però després vaig ja... Jo havia fet un compte de Twitter, el vaig fer l'any 11, i feia molt poques coses, perquè es fa amb la feina, doncs clar, t'hi has de dedicar i tens poc lleure per poder fer coses, no? Era un compte poc actiu i que tenia pocs seguidors. Però quan em vaig retirar, llavors vaig començar a multiplicar l'activitat, no? Vaig començar a multiplicar l'activitat. I vaig començar fent una cosa que no havia ningú en aquell moment. Ara ja la fa algú altre, també. Que és dir a la gent les errades que feien de llengua. Això algú me va criticar pel davant i pel darrere, perquè trobaven que això era de mala educació, veig que li has dit aquest, que aquí ha fet una errada. Jo mirava de dir-ho molt educadament, per això sempre començava dient, si m'ho permeteu, això no s'escriu així, això s'escriu d'aquesta altra manera, o no es diu així, es diu d'aquesta altra manera. Per això aquest llibre que he escrit se diu, si m'ho permeteu, perquè l'editor em va dir, no, escolta'm, el teu llibre s'ha de dir, si m'ho permeteu, que és la teva frase que t'ha fet conegut, no? I malgrat que alguns m'ha criticat de dir tot això, el nombre de seguidors anava pujant, i ara ja en tinc 77.000, En tinc 77.000. Clar, dius 77.000. Si no ets ni cantant, ni esportista famós, ni polític, tenir 77.000 seguidors no passa, Jo ho veig, La gent normal no tenen 77.000 seguidors. Ara, clar, mires el Nadal, el tenista, clar, deu tenir moltíssims més de 77.000, no? Etcètera, no? Però si és que té Twitter, que no sé ni si en té, Vull dir que si en tingués, no? I llavors, sempre recalcant que jo no esmeno la gent
no es ment la gent, per dir-ho bé, després ja diré perquè per dir-ho bé s'ha de dir es ment, no es ment, ja ho explicaré després. No es ment la gent per dir-me que aquí t'has fet una errada, una mica per fer-li un retret, no? Sempre dic, no, jo no dic les coses per fer un retret a ningú, jo dic les coses perquè t'assabenti de cop, se diu ben dit, no? I llavors, això vaig agafar aquesta actitud perquè, clar, jo durant 43 anys vaig ser mestre o professor i per tant, això et dona una experiència. I això ho sé jo, però ho sap qualsevol professor, que de fet això no és inventar el soparall, perquè això ho sap qualsevol que s'ha dedicat a l'ensenyament, ho sap. I de fet ho sap la gent en general, que si un mestre veu que un alumne fa una errada, o diu una cosa malament, o escriu una cosa malament, no ho sé, per exemple, un alumne que escriu l'unió, no? Suposem. I la correcta, que es considera correcta, és la unió. Doncs clar, no va aquell professor. Nen, un moment, ara vaig a la pissarra i us explicaré quan no s'ha d'apostrofar. Explica per què la unió no s'ha d'apostrofar. Això no ho fa cap mestre. El que fa aquell mestre és, diu, nen, no és l'unió, veus? És la unió. I ho diu aquell alumne, no? Per tant, si una persona fa una errada en un tuit, la manera més efectiva que aquella errada no la repeteixi és que li diguis quina errada és. No, jo sempre assajava de fer-ho ben educadament, però que aquella persona sabés que allò era mal dit. Ara hi ha arribat un moment que, llevat d'algun passa volant que no s'ha assabentat del film, ja tothom sap que és aquesta la meva manera d'actuar. I pràcticament ja tothom sap que faig les correccions per aquest motiu. A més, quan ja vaig tenir un gruix de seguidors, em sembla que era al voltant dels 10.000, entre 10 i 15.000, a Twitter tens uns mots de presentació en què et presentes, no? I aleshores, en els meus mots de presentació, en les paraules de presentació, vaig dir, si em segueixes, et puc fer alguna correcció. De tal manera que jo ja adverteix la gent que puc fer correccions. I aleshores, a vegades algú que em segueix a dir, i per què m'has fet una correcció? L'altre em va passar un d'aquests passavolants que no s'ha assabentat de què fa, i jo vaig dir, escolta'm, si no vols que et faci correccions, no em segueixis. Així ho tens fàcil, perquè jo tinc el criteri que quan un no em segueix, no li faig correccions, perquè ja me'n sobren de possibilitats de fer correccions. Perquè a més a més hi ha gent que diu, a mi corregeixo-ho tot. Dic, doncs, si veig el tuit, t'ho corregiré, però jo no puc veure els tuits que fan 77.000 seguidors, perquè és que hauria de ser, m'hauria de multiplicar. I no puc corregir tot tantíssims tuits. Em vaig corregint i tot això. I a més, també faig el tuit de bon català de cada dia. Aquests dies que estaré a Menorca, doncs estan programats i ja van eixint a l'hora corresponent. El meu d'avui ja ha eixit, també torna a eixir. I aleshores, en aquests tuits de bon català, doncs allò no és una correcció, sinó que és una indicació general. A vegades explico una cosa concreta de gramàtica, de llengua, explico un castellanisme que no s'ha de dir, el significat d'algun mot que és interessant de saber el que vol dir aquell mot, etcètera, etcètera, no? I dintre de tot això hi ha el meu criteri, que és un criteri de descastellanització, no? Perquè la castellanització, i aquí ve el nom precisament de la conferència d'avui, em dic que diríem perquè s'ha de dir conferència. Sí, perquè ja fa molt temps, arreu, també al Principat,
es va estendre el costum de les conferències dient-li xerrades. No? I una xerrada, una conferència, no és una xerrada. Una xerrada són tres o quatre que es troben i fan petar la xerrada, xerren, i això és una xerrada. És una conferència, és una conferència. No? Però ara ja tampoc en diuen conferència, ara en diuen ponència. Que és una castellanada, eh? Perquè ponència no es diu en cap llengua. No, no, no es diu en cap llengua. I encara és una castellanada d'una mala adaptació del món castellà, que això a vegades es fa. És a dir, agafen un castellanisme i a més ho apliquen malament, sense concordar amb el significat real que té en castellà. Perquè en castellà una ponència és la presentació d'un report. És a dir, tu presentes una cosa escrita que n'hi diuen ponència i allò es debat i s'estudia. Això és una ponència en castellà. És a dir, diuen ponència a una cosa que no és una conferència, amb un castellanisme, però fent servir el significat incorrecte del que allò vol dir castellà. No us ho perdeu, això, eh? Aquests que diuen ponència i ponent. Ara els conferenciants són ponents. I això són llatinismes. Hi ha gent que, pel fet que un món tingui del llatí, ja el consideren bo, automàticament. Perquè està com que el català ve del llatí, qualsevol llatinisme que agafis és un mot català correcte. I això és un desgavell, pensar això. Perquè si tu agafes un llatinisme que l'han agafat totes les llengües romàniques, encara en època moderna, no? Doncs bé, totes les llengües romàniques tenen aquell llatinisme i, per tant, això s'ha de considerar bo, no? Però si agafes un llatinisme que el castellà és la sola llengua que l'ha agafat i tu l'agafes perquè calques la manera de fer del castellà, allò ja no és un llatinisme, és un castellanisme. Això sempre ho diu el professor Bibiloni, que és el nostre referent mallorquí, eh? I que jo sóc alumne seu, he estat molts anys alumne seu a la Universitat Catalana d'Estiu, del qual és el coordinador de llengua catalana, no? Diu, és que a l'hora de posar aquesta etiqueta que va de nitisme en un mot, no hem d'agafar la llengua antiga originària, sinó, per exemple, posaré un exemple. El mot festú ve del persa. El mot festú ve del persa. Però del persa passa a l'àrab, de l'àrab passa al català. Per tant, no hem de dir que és un persisme, hem de dir que és un arabisme, i és correcte. Però el mateix mot festú, de festú, passa amb diferents llengües, arriba a l'italià, es converteix en pistacchio, eh? I de l'italià pistacchio passa al castellà pistacho, i llavors l'agafem del castellà, li direm persisme, que a més no s'havia dit mai pistacho perquè sempre s'havia dit festú. És que tant festú com pistacho venen del persa, per camins diferents, no? Pistacho és un castellanisme. N'hem de ser conscients, li hem de dir castellanisme. No li val de dir, no, és que pistacho ve del persa, igual que festuc. No, però festuc, que ve de l'àrab, que ens arriba a través de l'àrab, és com sempre s'havia dit. No, suposo que aquí també hi ha el festuc, no? Del festuc. Eh? No, hi ha algú modern que ja n'hi deu dir pistachos, ja ho sé. Però el nom que... Però hi ha gent que sap que se diu festucs, no? Eh? Doncs, clar, llavors, en el cas de ponent, ponència, són llatinismes, però els agafem perquè els copiem del castellà. Eh? Per tant, en català, una ponència, el que en castellà diu una ponència, seria un report, que hi ha que també n'hi diuen en un altre castellanisme, que és un informe, eh? Que també l'hem posat al diccionari. I llavors, en el meu criteri és que les llengües, hem d'explicar per què les llengües, què pot fer desaparèixer una llengua. I les llengües, bàsicament, desapareixen per dos motius. La substitució lingüística i la mixtificació. Aquestes dues maneres de desaparèixer una llengua no són mai, no es dona mai una sola, sempre es barregen poc o molt, s'encavallen, no? Però a l'hora d'explicar-ho, és millor explicar-ho per separat, encara que a la pràctica s'encavalli, d'acord? Llavors, la substitució lingüística normalment l'entén fàcilment tothom. És
doncs la manca de transmissió de la llengua. El que passava en alguns llocs del País Valencià ha passat, de la Catalunya Nord ha passat, que al País Valencià els pares parlaven en castellà els fills, no transmetien la llengua, no ho fan tots els valencians, per sort, això, eh? A Catalunya Nord també els pares parlaven en francès els fills, no es transmet la llengua, o bé molta gent forastera, una gent forastera que parlen la llengua oficial de l'Estat, aquí el castellà, a Catalunya Nord el francès, i llavors la llengua del país cada vegada té menys parlants. Llavors, quan la llengua va perdent parlants, diem que hi ha una substitució lingüística. I quan la llengua finalment ja no té parlants, doncs ja s'ha substituït del tot. La llengua ha mort en aquell país per substitució lingüística. I això és molt fàcil d'entendre i tothom ho entén, no? Però després hi ha una segona manera de morir una llengua que sovint aquesta segona manera de morir una llengua no se parla gaire. Sovint s'arracona. I és la que se'n diu la mixtificació, però que a mi no m'agrada dir la mixtificació, perquè és una paraula estranya que la gent no l'entén. A mi m'agrada dir-ne amb un mot que no és el mot encertat, correcte, però que s'entén més, que és la dissolució. M'agrada dir que una llengua es dissol, perquè tothom entén què vol dir que es dissol un tros de sucre, el tires a la tassa de cafè, es dissol, que vol dir que es fa, i aquell sucre ja no la veus més, no? Llavors, una llengua també pot desaparèixer perquè es dissol. Si el català l'anem cada vegada a castellarant més, cada vegada diem més castellanismes, més castellanismes, més castellanismes, arribarà un moment que ja no serà català, que serà un dialecte del castellà. I aleshores també no haurem mai deixat de parlar, de parlar-la, sempre l'haurem parlada, però hauràs desvingut castellà. I per tant també haurà desaparegut. I per tant hem de ser conscients d'aquest fenomen i d'aquesta possibilitat de desaparició d'una llengua. I això fa l'efecte que hi ha gent que no ho veuen clar. Hi ha gent que no ho veuen clar, perquè el que fan és anar incorporant més castellanismes, més maneres de dir castellana, els incorporen als diccionaris, els incorporen a les noves gramàtiques, etc etc. No? Després posaré exemples d'això, eh? I seran exemples, ja ho veureu, de coses que, per exemple, a Menorca es diuen bé, al Principat es diuen malament, i ens volen fer creure que de la manera que es diu malament el Principat ja ha de ser la bona. I és clar, això no és així. Però abans d'entrar en el tema nostre posaré dos exemples de llengües. Una que pràcticament ja ha desaparegut, és una llengua residual exactament igual que l'irlandès i que sembla que ha arribat en aquest punt de desaparició en bona part per mixtificació, també per substitució, perquè, de fet, ja us ho he dit abans, que la mixtificació i la substitució no són mai pures, sempre es barregen totes dues, no? I és l'aragonès. L'aragonès és una llengua del tot residualitzada, la llengua que es parlava a l'Aragó, que no, perquè a l'Aragó no es parlava castellà originalment, no? Es parlava una llengua que tenia semblances amb el català i semblances amb el castellà, i que era una llengua individualitzada. I ara aquesta llengua doncs es parla en alguna vila del Pirineu aragonès i es parla molt castellanitzada i és una llengua residual. I com es va arribar en aquesta residualització? Doncs per això, perquè els aragonesos cada vegada diuen més castellanisme, més castellanisme, més castellanisme, i al final ja era castellà, dispenseu-me, ja era castellà amb un accent, l'accent manyo, que n'hi deien, no? Aquell accent dels aragonesos, no? Però ara hi ha aquest accent a Saragossa, la gent jove, ja ni tan sols tenen aquest accent. És a dir, un jove de Saragossa parla castellà com el de qualsevol altra banda, castellà neutre, que se'n diu. Per tant, ja ha arribat al punt
Almenys a Saragossa, potser en viles petites, encara parlen castellà amb aquell accent típic dels aragonesos, però si més no a Saragossa, que és la capital, ja parlen castellà i punt. Per tant, l'aragonès és una llengua que ha anat desapareixent en bona part per aquest mecanisme. I després hi ha una altra llengua, o la part d'una llengua, que no és tan residualitzada com l'aragonès, però que també va en aquest camí, i és el gallec. La primera cosa que hem de dir és que el gallec no és una llengua, sinó que el gallec és part d'una llengua. La llengua es diu galaico-portuguès. El gallec i el portuguès són la mateixa llengua. Si el gallec es parla bé, és com el portuguès. Home, sí, hi ha algunes diferències dialectals, de la mateixa manera que no és exactament igual el català de Menorca que el de Mallorca o que el del Principat. Hi ha unes diferències dialectals. Per exemple, això tan típic del portuguès, del que en català acaba en io i en portuguès acaba en el, no? Per exemple, coração, que vol dir cor, que és com que sea corazón, doncs en portuguès és coração, Portugal, el Brasil, coração. Aquesta determinació el, nasalitzada, doncs a Galícia no l'han fet mai. Tenen dialectal que a Galícia no el tenen, però a Galícia deuen dir una cosa com corazón o corazón. No ho sé bé. Però, malgrat que hi hagi unes diferències dialectals, la llengua és el galaico-portuguès. Ara, a Portugal i al Brasil, doncs el portuguès, el galaico-portuguès, doncs es manté perquè té al darrere la força d'un estat i es manté com una llengua perfectament sana i viva, no? Però a Galícia, doncs què passa? Que el gallec, sobretot a les ciutats, es castellanitza, fins al punt que suposo que a tothom li ha passat, sents les declaracions d'un esportista brasiler o portuguès, i sí, pesques algun mot, perquè és una llengua romànica, i algun mot sí que pescaràs, i miraràs, i això. No, però no segueixes el fil del que diu. No pots seguir el portuguès. Si no has estudiat mai portuguès, el fil exacte del que diu no ho pots seguir, no? Però, en canvi, sents gent que parla en gallec i s'entén tot. Si saps castellà, s'entén tot. Potser un algarès que no sap castellà o un català del nord que no sap castellà, potser no, però els que sabem castellà ho entenem tot. Una vegada em va passar una cosa curiosa i és que sentia un polític gallec que feia unes declaracions i ell anava parlant i jo em pensava que parlava en castellà, no? I al final del que va dir un mot que no podia ser castellà, perquè acabaven en ell, no? Aquests mots que veus que són típicament gallecs, no? I llavors jo em dic, bon dia, parlava en gallec. Parlava en gallec. I jo pensava que parlava en castellà. Fins que no va dir aquest mot típicament gallec, jo pensava que parlava en castellà. Clar, després un gallec me va dir, home, és que si parles amb una mariscadora de les Ries o amb un pagès d'Ourense, no parlen aquest gallec tan acastellanat. Sí, segurament que sí, que no és el mateix el gallec tan acastellanat que parlen molts polítics gallecs com el que parla un pagès o una mariscadora, no? Això segurament que és així, no? Però al gallec li va passant això. Es va castellanitzant, i arribarà un moment, d'aquí molts anys, no cal dir, perquè els processos lingüístics són molt lents, que diran, el gallec doncs ja és un dialecte del castellà, com li va passar l'aragonès, no? I aleshores hem d'adonar-nos que si anem anant acastellanant el nostre català, doncs arribarà un moment que passarà això, no? I esclar, a Menorca no puc dir les mateixes coses que diria el Principat, perquè a Menorca teniu un català molt més bo que el que hi ha al Principat. I el que heu de fer en molts casos, és que no us facin creure que el català bo és el del Principat i que el dolent és el de Menorca, si, quan, normalment, és l'inrevés. I llavors tenim
l'exemple de, del subjuntiu dels verbs de la primera conjugació. El subjuntiu dels verbs de la conjugació. Llavors, farem servir un exemple que és el mateix que el vaig fer servir, no cal pensar-ne un altre. Cantam perquè ens han manat que cantem. No? Això es diu així, no que sí? Cantam, algú ens mana que cantem i, per tant, cantam. Cantam perquè ens han manat que cantem. No? Hi ha aquest joc del am i el em. Amb nosaltres o amb vosaltres. Cantau perquè us han manat que canteu. No? Bé. Llavors, el Principat, aquest joc s'ha perdut. I el Principat se diu, cantem perquè ens han manat que cantem. Sempre en vem. No? I llavors, això ho han elevat a la categoria del català oficial. Ah, és a dir, una cosa que és una innovació empobridora, perquè això, és a dir, confondre aquestes dues formes, és una innovació empobridora, que empobreix la llengua, que la fa menys entenedora, no? Com que es fa el Principat, com que ho fan la gent del Principat, que se suposa que són els que parlen el català millor, cosa que és mentida, perquè ja ho heu abans, no? Ja ho deu imaginar, no? Com que ho fan el Principat? Ah, doncs ha de ser així. I si una persona d'Ucraïna, posem per cas, diu, ara estudiaré català, què li ensenyen a aquesta persona d'Ucraïna? Li ensenyen a dir, cantem, perquè ens han manat que cantem. Això li ensenyen, és el català oficial, no? Ah, però això no és el bon català. Sabem que aquesta innovació empobridora es va esdevenir... El segle XX, que al segle XIX el Principat es deia com així a Menorca i com a Mallorca i com a Eivissa. Es feia aquest joc d'indicatiu subjuntiu perquè Verdaguer, el gran poeta català Jacint Verdaguer, té un poema molt conegut convertit en cançó que es diu L'emigrant. No sé si el sabeu, aquest poema, o sabeu la lletra, que en un moment de la cançó diu «Arpes del bosc, pinsans i caderneres, cantau, cantau». No? I diu «cantau, cantau». No diu «canteu, canteu». Diu «cantau, cantau». D'acord? Per tant, Verdaguer, això, ell ho deia bé. Pot dir, home, potser ell ho deia bé, però ell sabia que aquesta era la forma bona. Perquè potser ell potser ja ho deia malament, no ho sabem això no ho podem saber mai, perquè li hauríem hagut de demanar amb ell, no? Però ell potser no ho deia bé, però si més no ho deien bé la gent gran de casa seva o la gent gran del seu entorn, no? Perquè de fet els canvis lingüístics no s'esdevenen d'avui per demà, sinó que sempre es van fent de mica en mica, no? Per tant, una mica, també tinc molta polèmica, perquè, esclar, jo defens el català no interferit. Sí, jo dic a vegades, els mots aquells que dèiem abans, d'allò de la ponència i el ponent, són el diccionari, eh? No us penseu pas que no siguin el diccionari, eh? Són el diccionari, eh? Per tant, s'han oficialitzat com a mots catalans correctes. Però jo, si un mot és un castellanisme, doncs ho dic, sovint ho dic, va? I això em va portar molt mal de cap, perquè hi havia gent que prenyaven molt per això, no? Fins i tot a vegades jo deia, aquest mot, això, és un castellanisme. I llavors, al cap d'un parell d'hores, rebia una resposta en aquell tuit que, amb una captura d'imatge, una fotografia de la imatge del diccionari, en què apareixia aquell mot al diccionari. Volia dir, mira, t'has errat. Aquest mot, tu has dit que és un castellanisme, però és el diccionari. I jo deia, ei, jo no he dit que aquest mot no sigui el diccionari. Jo he dit que aquest mot és un castellanisme. Ja sé que és el diccionari, però l'ho havien posat, però és un castellanisme. No? Llavors, ja per afinitzar això,
vaig començar, quan jo ja sabia que aquell mot era el diccionari, deia, és, o dic, que ara faig, no cal dir avui, dic, és un castellanisme d'aquests que hi ha al diccionari. Aleshores, ja, normalment ja si dius que és un castellanisme d'aquests que són al diccionari, ja li dius al teu interlocutor que ja saps que allò és el diccionari, però és un castellanisme, no? Com, per exemple, doncs, no ho sé, dir parar amb el significat d'aturar, no? Parar amb el significat d'aturar és un castellanisme, no? Parar és un mot català, no? Allò que parlàvem d'avorrir. Avorrir també és el diccionari, amb aquest segon significat, amb el significat dolent, Estic avorrit, m'avorreixo, també és el diccionari, Però el significat bo només és el de la lloca que avorreix els polls, aquest és el significat bo. Parar té significats bons, no? Parar a taula, parar a la mà, parar compte, adonar-se d'una cosa, té molts significats molt bons el verb parar. No direm pas que parar a taula estigui mal dit, no? Però a Menorca es diu bé, parar vol dir, no es diu amb el significat d'aturar-se o aturar alguna cosa, es diu aturar, que és el mot català. No? Llavors, si algú diu, el tren ha parat en aquesta estació, doncs, i li dius, no ha parat, ha aturat en aquesta estació, doncs dius, perquè parar amb aquest significat és un castellanisme, d'aquests que hi ha en el diccionari, perquè el diccionari posa tots els significats del verb català, inclosos els que són d'origen castellà, no? O, per exemple, el verb buscar. De fet, buscar no és mai correcte. Així com en el cas de l'avorrir i en el cas del parar té significats catalans bons, el cas de buscar no té cap significat bo. Buscar és una castellanada com una casa, però, en canvi, ja fa molts anys que és en tots els diccionaris. O preguntar. Preguntar no té cap significat bo. Tots són castellans, però són el diccionari, clar. Llavors, això a mi em crea molta polèmica perquè hi ha gent que em diu oh, però és que llavors no ho has de dir tot això. Però és que la gent té dret a saber, la gent té dret a saber que buscar és un castellanisme. La gent té dret a saber-ho. Perquè hi pot haver algú de Menorca que digui, no, jo sempre a Menorca sempre he sentit dir cercar, és el verb català correcte, però, clar, parlo amb algú de Barcelona i diu buscar, i ostres, com que és de Barcelona, potser, i a més és el diccionari, doncs potser em pens que és un mot català, buscar, també, no? O pregunta, no? Una pregunta, que també ho diuen a IB3, no? En els concursos diuen pregunta, no sé què. Pregunta i preguntar són castellanismes. En català es diu demanar, o interrogar, una interrogació, una qüestió, no? I preguntar sols se diu en castellà. Potser també en portuguès, perquè el portuguès ha agafat també molts castellanismes. Ara no me'n recordo si en portuguès diuen preguntar. Però vaja, el francès no ho diuen, diuen demandé, en italià domandare, vull dir, no. És un mot exclusivament castellà, això de preguntar. Va, llavors, algú es pot pensar, sí, i a més ho diuen a IB3 en aquest cas, no? que pregunta, home, la gent té dret a saber que pregunta i preguntar són castellanismes i que qui ho diu bé són els menorquins que diuen demanar. La gent té dret a saber-ho, no? Com la gent té dret a saber que la forma genuïna és cantam, perquè ens han demanat que cantem. No té dret a saber aquest joc. I que aquesta forma de dir cantem perquè ens han demanat que cantem, de dir-ho tot en bé, és un canvi modern, que en aquest cas ni tan sols és per castellanisme. Ni tan sols és per castellanisme, perquè el castellà això ho diu bé. Perquè això ja ve del llatí. I el castellà diu cantamos porque nos han pedido que cantemos. El castellà ho diu bé. Per tant, aquest sempre és. No és per castellanisme en aquest cas, és un empobriment que es va esdevenir al català del Principat i aleshores la gent ha de saber, cosa que no es fa, que el català bo, genuí, és com se diu a les illes, cantant perquè ens han dit que cantem. O, per exemple,
agraeixc, dir agraeixc. Dir agraeixc, ara al Principat diuen agraeixo, no? I aquest senyor d'Ucraïna que aprèn català li ensenyaran a dir agraeixo. Però la forma catalana de sempre era agraeixc. Era així. I això d'agraeixo no es va començar a dir fins al pas al segle XX. Això ens ho deia el que va ser professor meu, Antoni Badia i Margarit, un gran lingüista, que ens va dir, quan jo era petit, el senyor Badia, anys 20, quan jo era petit, a Barcelona, hi havia gent gran que encara deia agraeix. Potser la gent jove ja deien agraeixo, però hi havia encara gent gran que deien agraeix. No? Per tant, pot passar que, veiem, el català de Menorca és molt bo, però com arreu, també hi ha algun castellanisme. I faré servir el mateix exemple que vaig fer servir a Maó. Per exemple, loco és un castellanisme, no? Es diu boig en català, d'acord? Aleshores s'ha de dir els menorquins. Encara que surti en una cançó del Ja t'ho diré, estaràs loco, no sé què, sabeu aquella cançó? Ara no me'n recordo de com és exactament la lletra, però surt en una cançó del Ja t'ho diré. Loco és una castellanada. No s'ha de dir loco, s'ha de dir boig. Però quina força moral... Sí, ja acabo. Serà el darrer exemple. Però he de dir això a favor dels menorquins, si no, no m'ho perdonaria. Amb quina força moral pots dir amb un menorquí no diguis loco, diguis boig, si el Principat, no podem dir a la gent del Principat, no diguis buscar. Ah, els del Principat poden dir buscar. Ho tenen al diccionari. Els del Principat poden dir maco. Ho tenen al diccionari. I són castellanades. Els del Principat poden dir preguntar. Ho tenen al diccionari. Ah, però els menorquins no poden dir loco. Home, doncs això no és això. És a dir, hem de poder dir als menorquins que loco és un castellanisme, però pels mateixos set sous hem de poder dir a la gent del Principat que buscar, parar quan vol dir aturar, buscar, preguntar, i tot això també són castellanismes. Els ho hem de poder dir. Perquè hem de pensar en tota la llengua sencera. Hem de pensar en la llengua sencera. Hi ha alguns lingüistes del Principat que només pensen en la llengua del Principat, com si el català sols se parlés al Principat. I llavors, soc d'una colla de gent que el que volem és fer un estàndard català, una llengua culta catalana que sigui el millor de cada casa. És a dir, que eliminem tots aquests castellanismes i de les illes agafarem aquest edicisme entre A i E. Del Principat també agafarem coses, per exemple, l'ús del pas. Direm, per exemple, que aquí no es diu el pas, però el pas és molt útil per a reforçar les negacions. Han vingut tots, no pas el Joan, que no ha pogut venir, no? Clar, però jo com puc dir als menorquins, heu de fer servir el pas? Els menorquins no poden respondre, els baldos heu de dir el cantam, no? M'explico? I heu de fer la V. Clar, aquesta és una altra cosa. Ara es considera que és normal dir València. Dir València no és normal, perquè aquesta ciutat se diu València, per exemple, no? I es diu vi i no vi. Vi vol dir dos, no vol dir vi. I així un munt de coses, no? Dels valencians, què agafarem? Doncs la distinció entre sí i aquí. Hi ha gent que es pensen que els valencians tenen clar una cosa és així i l'altra és aquí, que per desgràcia aquí ho han canviat per un castellanisme, diuen ahir, que és com és en castellà, no? Però l'important és que una cosa és així i l'altra cosa és aquí. Aquesta distinció l'hauríem de fer arreu, però, és a dir, hem de fer una llengua catalana agafant el millor de cada casa, el més genuïnament català del català d'arreu. M'explica el que vull dir? Ell, que potser algú es pensarà el que es pensa molta gent, que sí és com els valencians diuen aquí. No és veritat, això.
aquí i ací volen dir coses diferents. Ací és on sóc jo i aquí és on ets tu. I això, aquí que som a prop uns dels altres, no té gaire importància. Però ara que les comunicacions telemàtiques són tan importants, és molt important poder fer servir l'ací i l'aquí. Perquè tu pots dir, per exemple, sí, a Menorca plou, i aquí, a Barcelona, quin temps fa? És a dir, ací és on sóc jo, i aquí és on és el meu interlocutor. I això és molt útil. Això és molt útil, aquesta distinció que abans es feia arreu, que ara conserven els valencians, doncs aprofitem això dels valencians. Aprofitem la distinció indicatiu subjuntiu de les illes i molts castellanismes que les illes encara no es diuen i tot això. Aprofitem reforçar les negacions amb el pas del Principat, etc etc. No? I amb això ho deixaríem, però acabaré fent saber que vaig fer un estudi a Montbrió precisament per demostrar que la V, el so de V, a Montbrió del Camp, que és la vila de la Neus, i que jo hi vaig viure 30 no sé quants anys, doncs la gent gran tots feien la V. I sa mare va ser una de les informants en aquest estudi, que s'explica en aquest llibre, també aquest estudi, i que demostrava que la gent gran, tothom feia la V, arribava, si anaves baixant d'edat, arribava un moment que ja la cosa trontollava i la gent jove ningú feia la V. Tothom deia València, tothom deia vi, tothom deia va per va en un lloc, etc. Havia desaparegut del tot. I és que ara es considera que això de no fer la V és una cosa normal, natural. Mira, s'ha perdut la V i ja, doncs home, doncs no. La V s'ha de fer com se fa a les illes i es feia abans pràcticament arreu. Potser l'únic lloc que no es feia eren les comarques del Pirineu Occidental, per influència basca. Però no m'allargaré a explicar per què això. Gràcies a algú vol que jo explico, perquè ja vull anar acabant, perquè si no la conferència serà massa llarga. I per donar-vos la paraula per si voleu demanar qualque cosa. Moltes gràcies.